La nit de la poesia compleix ja el 13 aniversaris. Avui a les 9 del vespre, el Festival de Poesia de la Mediterrània ofereix l'acte central. Serà el Teatre Principal de Palma, on 13 poetes d'arreu del món ens endinsaran en el seu món interior i ens hipnotitzaran amb les paraules. Enguany, amb gran presència catalana, també s'escoltaran veus en castellà, francès, ucraïnès, anglès i xona, una llengua nadiua de Zimbàbue. Sentiment incessant.